Sempre està bé homenatjar els mestres, això és el que fan els deixebles dels grallers de la Cor, una de les formacions pioneres de la gralla a Catalunya. Van néixer a Vilanova i la Geltrú i al Teatre Principal de Vilanova i la Geltrú és on es fa aquest homenatge sota el nom de Tribut a la Cor, tribut als grallers de la Cor, com dèiem, els deixebles homenatgen als mestres. És un aplaudiment a 4 dècades, molts quilòmetres, concerts, classes, cercaviles, tot regalant un clavell en el que ressona el Gràndola Vilamorena. Els grallers de la Cor reben l'homenatge dels músics que han format i que se senten deixebles del seu pas, del seu atreviment i de les seves inquietuds, perquè tradició vol dir transmetre. Nosaltres, com a Clau de Mar, com a grallers de Vilanova, vam iniciar-nos en el món de la música tradicional a través de l'Escola de Música i Instruments Tradicionals, ALEMIT. I grallers de la Cor són els promotors, van ser en el seu moment els promotors d'aquesta escola de música. Llavors, clar, nosaltres fa 20 anys com a grup que funcionem i clar, li devem molt a grallers de la Cor per haver-nos posat en aquesta tessitura. Llavors, com que grallers de la Cor fa com a 7 o 8 anys que van deixar-ho, van plegar, ja fa un parell d'anys que a Clau de Mar van pensar que era un bon moment per poder-los fer una mena de reconeixement, d'homenatge, de tribut. Per nosaltres, grallers de la Cor havien marcat una època amb la manera d'entendre la gralla i eren causants d'haver mantingut la gralla en moments molt difícils i de l'expansió que ha tingut posteriorment la gralla. Llavors, crèiem que mereixien una atenció especial i fer saber a molta gent jove que toca la gralla ara, d'on ve que ells puguin tocar la gralla. Home, en la seva època van ser uns evolucionadors. A l'època dels anys 70 la gralla no estava com està actualment, hi havia pocs instrumentistes i hi va haver tota una generació entre ells, Colla de Mar, hi havia els Bernets, hi havia grallers de Santa Madrona, hi havia grallers de Sitges i una miqueta van començar a fer bullir una miqueta l'olla i fer aquesta evolució que ens ha portat una miqueta la gralla fins on està actualment, començar a treure una miqueta als seus àmbits, començar a portar la gralla a fer balls, no només fer acompanyaments a castells i gegants, i tot això, aquesta generació són els precursors de tenir la gralla fins on la tenim actualment. Han convidat 3 grups que representen 3 aspectes dels grallers de la Cor. El primer, els 4 quarts, per la vessant acadèmica. Hem convidat un grup que avui en dia és un dels emblemes de la música acadèmica en el món de la gralla, que és 4 quarts, que són un instrument amb 4 gralles i sense percussió. El Daniel Carbonell, que és el professor de gralla de l'Escola Superior de Música de Catalunya. I després 3 deixebles seus que ja són graduats que formen els 4 quarts, és a dir, diríem, el màxim nivell a el que és la gralla. Per l'atreviment en les noves formacions i noves peces, el grup Criatures, que compagina gralla i acordió. Criatures és un grup format per un graller també que és deixeble de l'ESMUC de gralla i un acordionista que és també deixeble de l'ESMUC d'altres disciplines, d'acordió i això. I que ja han fet 3 discos, l'últim disc el van estar
estrenant a Hong Kong fa simplement 3 mesos, vull dir que és gent molt contrastada. Que han estat guanyadors dels Sons de la Mediterrània, de la 9ª edició, i que actualment estan exportant el seu espectacle a festivals a nivell internacional. Per la música de carrer, el seu hàbitat primogènit d'acompanyament de castells, imatgeria o balls, l'Inxa Brass Band. I per això nosaltres hem volgut convidar-nos a nosaltres mateixos, perquè Inxa Brass Band és una formació que surt de Clau de Mar, és una formació que incorpora també, a més de les gralles, altres instruments, metalls i altres instruments de cobla, i ve a representar això. I després la quarta secció d'aquest espectacle, que de fet és la primera, són ells mateixos, és un de les ninetes de l'espectacle, que és el fet de poder tornar-los a veure al damunt dels escenaris, tornant a tocar amb aquest so tan característic que tenien i que avui en dia no té ningú més. Combina les gralles amb altres instruments d'inxa tradicionals, com tenores i tibles, amb metalls i amb percussió. Una de les coses que ens fa més il·lusió és veure grallers de la Cor avui a l'escenari. Grallers de la Cor fa un temps que s'havien retirat i la predisposició que han tingut a tornar a assajar per ser avui a l'escenari a nosaltres ens omple d'alegria i realment és algo important. Hòstia, el primer record, aquesta és bona. Un caset, aquestes coses que els joves no saben ni el que és, no? Un caset a casa de l'any 83, que hi havia unes gravacions dels grallers de la Cor, que va ser les primeres gralles que sentíem a casa gravades així, i a casa, la referència a grallers a casa sempre eren els de la Cor. Llavors, a partir d'aquí, ja amb els discs, i després ja més pròximament va ser quan ja vaig entrar a l'escola de música i ja vam començar a tenir aquesta relació d'alumne-professor. Jo venia ja del món clàssic, venia de fer estudis clàssics, per circumstàncies estava estudiant una altra carrera que no tenia res a veure amb la música, havia deixat una mica la música de banda, portava un parell d'anys potser sense tocar, sense fer res, i quan vaig sentir que a Vilanova hi havia gent que estava creant aquesta escola de música, vaig pensar, anirem a provar, i de fet els vaig conèixer allà i després els vaig anar seguint en totes les cercaviles, en totes les festes majors, a tot arreu on anaven. Però de fet el coneixement, el contacte el vaig tenir a l'escola. Bueno, les festes majors, no? Típic, quan ets petit, els veies majoritàriament acompanyant els gegants o els nans, sempre tenies relacionat aquells records de petit, no? Aquell home sec, mama, aquell noi és sec, que toca la gralla. Doncs suposo que això sempre ens ha fet portar una miqueta més cap al record. No recordo quan, jo sé que per festa major, vull dir, per festa major fa no sé quants anys ja, i els sentia aquí, i els sentia tocar, i llavors un bon dia vaig decidir que volia tocar la gralla. No sóc l'únic que li ha passat això a través de grallers de la Cor, conec molta gent que són molt millors del que puc ser jo dins del món de la gralla, que també tenen com a referent grallers de la Cor i que ho han fet gràcies a grallers de la Cor s'han dedicat a la gralla. Nosaltres comencem l'any 79, el Xavier Planes ja tocava, amb el Lluís Polanco i el Pere Renyer, i ens juntem amb ells, el Joan Macipió, l'Eloi Nol, l'Eloi era molt jove, i bé, fem els grallers de la Cor, perquè assajàvem a la Societat La Cor, una entitat de caràcter lúdic i festiu i cultural, que estava al carrer Pàdua. Llavors, com que érem socis i membres de la Societat La Cor, ens vam dir grallers de la Cor. És a dir, el Xavier tocava, nosaltres ens incorporem, i l'any 79 comencem recuperant un repertori tradicional i bé, volent formar part d'aquesta rauxa, d'aquest tema musical. No tocàvem, feia temps que no tocàvem i estem una mica, almenys jo, estic una mica espantat. Així que tocarem fusta, tocarem ferro i veurem com va. He de dir
que només tinc 47 anys i que quan ells van començar en tenia 7, és a dir, que jo, com ell que diu, estava fent la comunió. I quan ens van dir que ens volien fer un tribut, un homenatge, no? Per a mi va ser, doncs està molt bé, estic molt content, però jo pensava que seria una cosa com aquella, doncs dir, bueno, no sé, anem a un raconet, toquem algun, fem una copa de cava i ja està. Jo no n'era conscient de que ells preparaven un acte d'aquesta magnitud, no? Amb aquest goig de músics que ens envolten, en la qual repeteixo que sentim admiració i que ens sentim una mica com, ostres, no sé, som els protagonistes, diuen, però venim a gaudir dels que ens homenatgien, no? Nosaltres vam ser atrevits en quant al repertori i vam voler proporcionar al repertori de gralla doncs peces diferents, no? I per això vam ser molt criticats, realment vam ser molt criticats i per altra banda també molt valorats. No sé què tindria més importància, si la crítica o el valor, no? Però bé, se'ns va criticar per part de grups de grallers més veterans que, doncs bé, se'ns va dir que érem patxangueros, la paraula patxangueros, tot ja està dit, no? I per altra banda alguns grallers o alguns músics ens van dir que érem valents, que érem força, diguéssim, havíem tingut força valor per recuperar aquestes peces. No sé, el fet és que sí que a l'hora del ball de gralles i del concert vam recuperar peces poc conegudes o gens, en fi, presentades fins a aquell moment. Era una mica la clau del nostre èxit i la clau també d'alguna gent, però molt concreta, que ens havien criticat. Si mirem ara el moment actual de la gralla, que ha evolucionat molt i que estan amb gralles baixes i amb una altra tessitura molt diferent, si ara vas a un ball de gralles que a més toquen amplificats i tot són adaptacions, tot, però i a part d'alguna peça tradicional, vull dir que diríem que al final el temps ens dona la raó, que fer adaptacions és el que sempre s'ha fet, per part d'orquestres i per part de qualsevol formació, vull dir que... Clar, però tampoc vam ser pioners, també hi havia altres grups. Nosaltres el que també vam introduir molt és tocar tres veus. Pioners, perquè abans la gralla normalment tenia primera, segona veu, llavors ja, gràcies al Miquel, que feia uns arranjaments molt bons, però clar, i això, i uns finals. Els finals del Miquel eren allò... Que eren reconeguts, no?, per tothom, i se sabien que eren dels grallers de la cort per aquests finals tan característics. Doncs això nosaltres ho vam veure i ens vam emmirallar amb els grallers de Sitges. Que abans parlàveu de rivalitat, nosaltres potser som el que som gràcies a Vilafranca i gràcies a Sitges. A Sitges vam sentir els grallers, els marcets, els vedells, els marcets, que tenien escola de gralles, però llavors tenien un grup molt potent i vam sentir com tocaven, i tocaven a tres veus. I allà és on també vam emmirallar i vam dir, aquest és el camí. La colla de Mar de Vilafranca són rivals. Ja va sortir el Jaume Rafeques al Facebook, em sembla que érem rivals i amics. Costa d'entendre i d'explicar, no? Però és veritat, érem rivals, perquè ara tots dos ja no toquem, i érem amics, perquè, doncs bé, jo fins i tot vaig fer una feina del Ball de Gralles quan un dels grallers de Vilafranca va fer una mili a l'Àfrica i el vaig substituir, que això no és habitual. I ells tenien una sèrie de sortides complicades i el vaig suplir, ja dic que això no era normal. I bé, amb el Jaume Rafeques fins i tot hi ha un lligam familiar amb el Joan, el company nostre. Vull dir que som rivals, sí, perquè el repertori era molt comú, hi havia moltes peces, diguéssim, que es tocaven conjuntament, però també som amics. I serem amics, perquè hi ha un lligam i una relació absolutament correcta, bonica i fantàstica.
Doncs jo era un jove timbaler alumne del Guillem Noia, i en un moment en el qual els grellers de la Cort es van trobar que no tenien timbaler, doncs bé, es van informar quines possibilitats hi hauria i em van trucar a mi per fer inicialment uns bolos, no? I res, va anar bé i vam arribar a un acord, justament, i vam continuar al cap del temps fins que ja vam confirmar d'una manera més estable formar part del seu grup, no? Amb la qual cosa per mi va ser un moment molt interessant per mi, perquè significava, a part d'anar a la primera divisió del panorama agraria actual, una manera d'expressar i desenvolupar-me millor les meves inquietuds que jo tenia amb la meva manera de tocar. Jo havia substituït a molta gent, era molt jove, i em sembla que vaig entrar a 88 o 89, no recordo, potser tenia 16 anys o així, i havia tocat amb els Grellers d'Altafulla, amb uns Vilafranca hi havia els Germans Parellada, la Colla de Mar també havia anat a fer substituir el meu professor, fins que això, el que es comentava, poder arribar a tocar amb ells va significar desenvolupar una carrera ja molt més profitosa per mi. El culpable de muntar els grellers... Com vostè? No. Sí, clar, si ens anéssim als orígens, és el que abans he explicat. Això, jo ja feia 3 anys que tocava, i vaig començar a tocar l'any 76, havia tocat amb els Bordegassos, que va ser la meva escola, el meu mestre va ser el Salvador Musté, gran personatge vilanoví, a qui li estic molt agraït perquè gràcies a ell toco la gralla al revés, i jo crec que això, no ho sé, alguna cosa ha tingut a veure amb el resultat de com he estat jo després com a graller. No m'ho va corregir i m'he quedat així, la gent es pensa que sóc esquerrà. Llavors, acaba l'any 79, jo anava a la Cort, jo era jove, però anava a la Cort, com una societat vilanovina molt important de la ciutat, i allà vam coincidir amb el Joan i el Miquel, i el que dèiem, a partir d'aquí ells tenien interès en tocar, jo ja tocava amb un altre grup, de moment ho vam ajuntar, els que tocàvem nosaltres, li deien la Colla del Polanco, i a partir d'aquell moment ens vam passar a dir Grellers de la Cort. Al començament érem bastanta gent, socis de la Cort, que també aprenien a tocar, que anaven fent, fins que al final vam quedar nosaltres 3 i el timbal. I el Xevi i la Paquilla en aquell moment tocaven amb els Bordegassos i es van anar fent... A Vilanova també hi havia la Colla de Mar, que es va fer després a partir d'una certa decisió dels Bordegassos, i fos com fos, hi havia demanda de gralles. Llavors, d'una banda hi havia demanda, de l'altra nosaltres tocàvem, alguns de nosaltres, el Miquel i jo, per exemple, tocàvem la flauta dolça, i jo tocava en el grup de flautes de la Cort, que vam crear per fer una mica d'activitat social. I fos com fos això, vam dir, ostres, hauríem de fer el pas, hauríem de fer alguna cosa que ens portés més enllà de tocar la flauta a la nostra localitat. I a partir d'aquí va ser com vam començar a tocar matinades l'any 79 amb els Bordegassos, i aquest va ser l'inici de dir, ostres, potser que seguim, perquè hem tocat i això sona bé i més ens venim bé. El Miquel era un crac en quant a música, en quant a poder fer arranjaments i vam dir, tirem endavant i vam anar a poc, i això que dèiem abans, ens hem anat convertint mica en mica, volent-ho o no, en referència d'un grup, més enllà ja dels castells o dels balls populars, com a grup que per si sol podíem anar per tot arreu a tocar un concert o un ball o més enllà dels balls, que també ens ha agradat molt sempre acompanyar. El món greller s'havia de recuperar. És a dir, l'any 79 venen els ajuntaments democràtics i les ciutats estan recuperant tradició, recuperant el que calgui, no? I aleshores hi ha molta feina per fer per tal de recuperar la tradició, per tal de recuperar el que calgués, no? I aquesta era la feina que calia fer. No sé, per una plaça així ara no em ve al cap, potser sí que la teníem i ara no se m'acut, no sé si els companys la tenen més mentalitzada que jo, però a Tarragona havíem tocat molt a gust, molt, teníem molt bona gent i molt bones persones per amenitzar. Jo estic d'acord, Tarragona tenen una gran festa, Santa Tecla, no? I és una de les festes grans que hi ha molta gent, cuiden molt, està molt ben treballada aquella festa i tenim molts amics de fa molts anys, vull dir, i sempre hi hem estat molt a gust, ens han acollit molt bé i sempre en tenim un bon record de Tarragona, i tant, sí, sí.
fa molta il·lusió. No ens ho esperàvem, i realment ens fa il·lusió, i a més que siguin aquests deixebles que creiem que... Mira, nosaltres des del començament també un dels nostres objectius sempre ha estat dignificar, la paraula dignificar l'instrument, perquè la gralla tenia una fama no gaire bona. Quan parlaves a algú de gralla et deia, oh sí, la gralla, allò, no, els castells, està molt bé amb els castells i la festa major, però prou. Llavors, clar, nosaltres vam intentar dignificar l'instrument, donar-li una rellevància, donar-li una importància que per sort la té. Llavors nosaltres vam crear l'escola, vam fundar l'EMIT, l'Escola de Música d'Instruments Tradicionals aquí a Vilanova, i ja n'hi havia altres escoles, i dels alumnes que han sortit, creiem, veient el resultat, que s'està aconseguint molt aquesta dignificació de l'instrument, i ens fa molta il·lusió que 3 grups com els que toquen avui, que ens donen moltes voltes a nosaltres, perquè nosaltres ara fa temps que no toquem, no? Doncs ens fa molta il·lusió que ens facin aquest tribut. Jo vaig dir, anirem a fer una copa de cava aquí, tocarem alguna cosa i ja està, i quan van dir que anàvem al teatre, que venien tota aquesta gent, doncs per mi, no sé, estic emocionat i molt content. Res més, gràcies per venir, passo la paraula als meus companys. L'únic que us puc dir que una de les coses que vam fer els grallers a la cor quan vam néixer, que vam procurar una cosa per nosaltres molt important, que era aconseguir la dignitat de l'instrument. Tinc moltes ganes de plorar, us ho dic de veritat, però moltes, d'emoció, de gust, de sentir les Canàries, de sentir, no sé, aquestes peces. Tinc moltes ganes de plorar i estic molt agraït, estem molt agraïts. Però vaja, que com podeu veure la gralla s'ha dignificat i està molt, molt ben posicionada dins el món de la música actual. El Lluís Polanco, que és el que va començar amb el Xavier, un agraïment al Lluís Polanco, el Pere Renyer també, que era el timbaler del grup oficial i amb qui vam començar, el Nejo, l'Antoni Márquez, que deu estar per aquí, ens va suplir un temps el timbal, i el Chachi, el Joan Domínguez, que també va tocar amb nosaltres. Per últim també el Joan Daniel Tutusaus, que va morir, no està entre nosaltres, i també va ser un membre molt destacat del grup i molt emblemàtic. I com sempre deia jo quan presentava les peces, la primera veu, la segona veu, i el que queda, doncs ja ho feia jo, no? Doncs avui també em toca. Gràcies a tots els que heu vingut, alguns de lluny, Tarragona, Figueres, Vilafranca i algú que em deixo, i gràcies a Clau de Mar, perquè sense ells, que han fet aquest projecte tan gran i tan inesperat, no hagués sigut possible. Només puc dir que gràcies, i a més, gràcies.